El Parlament ha aprovat per unanimitat la Llei de Reparació Jurídica de les Víctimes del Franquisme, que declara nuls els judicis i els consells de guerra dictats per causes polítiques a Catalunya per la dictadura franquista. La iniciativa declara il·legals els tribunals de guerra franquistes, perquè diu són contraris a la llei i vulneren les exigències més elementals del dret a un judici just. En conseqüència, anul·la de ple dret les sentències i resolucions dictades per aquests tribunals que van afectar més de 66.000 persones entre l'abril del 1938 i el desembre del 1978. Amb l'aprovació de la llei, l'Arxiu Nacional de Catalunya també ha elaborat i ha fet pública una llista dels processos instruïts pel règim franquista, les sentències adoptades, les persones encausades i les condemnes imposades. La llei, presentada conjuntament pels grups parlamentaris de Junts pel Sí, Catalunya Sí que es Pot i la CUP, la va aprovar al ple del 29 de juny. Aquesta llei és no només un instrument de justícia i reparació, és també una nova condemna des d'una institució democràtica espanyola de l'aixecament militar i del cop d'estat de juliol de 1936 contra la Segona República i l'ordenament democràtic aleshores vigent, que va esdevenir, recordem, una violenta i terrible guerra civil que va obrir un dels períodes més negres de la nostra història. Cal recordar que en el decurs de la guerra civil es va produir un gran nombre de violacions als drets humans i una deshumanització del compatriota vist i tractat com a enemic irreconciliable. Unes violacions sistemàtiques dels drets fonamentals que, en el bàndol sublevat, van voler-se revestir d'aparença de legalitat i de legitimitat que eren, en tot moment, absolutament il·legals i il·legítims. Avui honorem la lluita de moltes persones que han estat intentant impulsar iniciatives com aquestes i algunes de les quals, com ens ha recordat la diputada relatora, no han arribat a veure aquest dia. Jo, si no els sap greu, evito esmentar-ne cap perquè la llista seria massa llarga i segur que seria injust oblidar moltes d'aquestes persones. Avui també honorem la memòria de persones represaliades que a tots ens venen al cap quan parlem de situacions com les que avui discutim, com és el cas del molt honorable president Companys o com és el cas de Salvador Puig i Antich. Doncs sí, avui és un dia que durarà anys perquè ens en recordarem. Un dia en què retornem la dignitat a tots aquells que la van perdre. No és que la perdessin, és que els hi van robar. I, per tant, avui els hi hem de tornar la dignitat robada. Ahir, el Congrés dels Diputats atorgava una medalla al líder de la Falange, Rodolfo Martín Villa, i avui el Parlament de Catalunya fa honor a les víctimes del franquisme retornant part de la dignitat robada. Aquesta és la fotografia en la qual ens quedem, la fotografia de la justícia, perquè el que està passant aquí no és cap miracle polític. Avui, els nostres anònims herois i heroïnes, els nostres maquis i les nostres partisanes tindran el reconeixement que mereixen. Avui estem fent un acte de ruptura amb el règim del 36 i el règim del 78, el mateix, un continuació de l'altre. Avui aquest Parlament serà sobirà, per sobre de la pantomima de la transició, per sobre de la qüestionada Constitució, a l'alçada de la necessària memòria col·lectiva que com a poble reivindiquem, per sobre de la descafeinada i insuficient llei de memòria històrica estatal, que no es va atrevir a fer allò que avui farà aquest Parlament, il·legalitzar els judicis i declarar-los nuls. Avui aquest país torna a ser república, la que ens van arrabassar amb un cop d'estat fa 81 anys. No volem ser còmplices de la banalització del mal, d'aquell mal que es normalitza, sinó que apostem per la necessitat de justícia, per la reparació d'unes víctimes
i d'una justícia que no era tal, sinó una farsa arbitrària i autoritària. Avui aprovarem una llei justa i necessària i reparadora, de responsabilitat del nostre Parlament per acabar amb el silenci i l'oblit. Cal recuperar, mantenir i transmetre la memòria històrica, com fem avui. Es comença per l'oblit i s'acaba, i això no ho podem permetre, amb la indiferència. Senyores i senyors diputats, el Partit Popular votarà avui a favor d'aquest projecte de llei per respecte a les víctimes i com un pas per aprofundir en el camí de la reconciliació que vam iniciar a la transició. Certament, el dolor de la Guerra Civil segueix molt present a la nostra consciència històrica i a la nostra cultura política i seguirà sent així almenys fins que hagin passat 100 anys, que és el temps de la memòria viva i coent, quan la memòria encara no s'ha fet història. Han passat 80 anys del cop d'estat. Un cop d'estat que nosaltres condemnem. Un aixecament militar que nosaltres rebutgem. Rebutgem i condemnem el cop d'estat del general Franco, com rebutgem i condemnem tota dictadura.